que els 13,7 milions d'euros que pertoquen a la ciutat de Gandia es destinen fonamentalment a aquest tercer punt del decret, el que parla d'equipaments socials, culturals i educatius. En primer lloc, ho fem per poder continuar amb un determinat model de ciutat, que és aquell que pretenia aconseguir l'existència d'equipaments socials bàsics prop del ciutadà. Parlàvem, recordeu, a menys de 500 metres de cada ciutadà, parlàvem nosaltres. I en segon lloc, perquè a més aprofiten per a crear llocs de treball no només durant la seva execució, durant la seva construcció, sinó també posteriorment. Parlem així d'acabar, intentar acabar en aquests 13,7 milions d'euros la xarxa d'escoles infantils, de crear la xarxa de centres de convivència per a la gent gran en els distints barris, de les biblioteques de barri, dels centres socials pendents o de les zones esportives. I ho diguem perquè entenem que efectivament aquests equipaments socials, independentment d'aquesta vessant social i de la creació, com dic, de llocs de treball, també posteriorment a la seva construcció aprofitarien els diners